En nom del moviment cristià comunitari us dono la benvinguda. Abans ben bé de començar l'acte, voldríem tenir un record molt especial per la Immaculada Medina, que era companya del nostre grup i que ens va deixar dissabte. Dona generosa, valenta, lluitadora, compromesa, que sempre ens aportava molta llum en totes les seves intervencions. La trobarem molt a faltar. Reposi en pau. Ara ens semblava de resar un Pare Nostre. Pensem que una de les qüestions més importants que ha de plantejar-se a la nostra Església és el paper dels ministeris en les comunitats. I en aquest replantejament, l'accés de les dones al presbiterat, si bé no deu ser pas el més important, sí que és, sens dubte, un aspecte necessari. I els signes dels temps ho demanen a crits. Per això ens interessa que l'Adelaide i la Maria José, coautora del llibre que no ha pogut venir, ens ofereix un tast del seu treball en aquest llibre. Mujeres sacerdotes, ¿cuándo? Els ho agraïm molt. L'Adelaide es diu Adelaide Barroco Colombo. Barroco. Ah, sí, Barroco. Va néixer a Turí el 1951. És doctora en teologia, docent, ara jubilada, en diferents institucions eclesials, entre les quals Institut Superior de Ciències Religioses de Barcelona, Escola de Teologia del Maresme, Unió de Religioses i Religiosos de Catalunya en el seu programa de formació inicial per a novícies i novicis, Institut de Teologia Fonamental Centre Borja, Centre d'Estudis Pastorals. Per tant, a l'Associació de Teòlogues Espanyoles i a la Societat Europea de Dones en la Investigació Teològica. És laica, casada, amb 2 filles i un fill i 6 nets. Ha publicat Mística i vida quotidiana. El testimoni de... Premi Cristianisme i Cultura de la Fundació Joan Maragall. Juliana de Nogui. Cuando la mística se hace teología, la tesi doctoral. Compassió. La no religió de Jesús, que s'acaba de publicar ara el novembre del 23. Com a editora, Caín, ¿dónde está tu hermana? Dios y la violencia contra las mujeres. Ha colaborat a Resistencia y Creatividad. Ayer, hoy y mañana de las teologías feministas, mujeres y diaconado, y sobre los ministerios en la Iglesia. Sí que tens un bon currículum, Passo la paraula. Jo, però jo diria que té quasi energia més que jo. I malauradament, ell és de Bilbao i no ha pogut venir. S'ho volia muntar, però al final, entre els anys, el fred i la cosa, i no ha pogut venir i es disculpa molt, i a veure si podem fer una propera presentació, que ara tenim pensat a Mataró també, si puc venir. Però sí, i dic la meva estimada amiga perquè jo la vaig conèixer, la Maria José Arana, l'any 2007-2008, en una xerrada que ella donava per tot Espanya, perquè diria jo que és la primera dona que es va doctorar en teologia. Ella és religiosa de Sant Cor i es va doctorar l'any 92. I la seva tesi doctoral va ser sobre un tema tan conflictiu com la clausura religiosa. I aleshores, bé, una tesi doctoral seriosa, tot des del punt de vista històric i tal. Quan la vaig conèixer, jo m'estava preparant ja per al tema del doctorat. Ja tenia intenció de fer el doctorat i tenia claríssim que volia que fos una dona a dirigir-me la tesi. I aleshores la vaig conèixer en l'àmbit de teòlogues de l'ATE, que són totes dones cristianes, creients, i en una perspectiva feminista, i aleshores vaig parlar amb ella. I bé,
va ser la cosa que sí, la vaig tenir com a directora, després per problemes que hi havia aquí no vaig poder doctorar aquí a Barcelona, vaig doctorar a Vitòria, i ella va portar la tesi. A partir d'aleshores, clar, l'amistat va ser molt més profunda. Aleshores, aquí ve el llibre. Per què parlo de la Maria José? Perquè el llibre l'hem gestat, podríem dir que la Maria José i jo el portem gestant el llibre des de fa molt de temps, molts anys. A dins de l'associació de teòlogues érem conegudes com les dones que tenen vocació a ser cura, així. I no teníem massa, diguem així, massa bona premsa. Estem parlant a dins mateix de l'associació de teòlogues espanyoles. Érem 4 o 5 que vivíem aquesta inquietud, aquest desig, aquesta vocació també discernida espiritualment, i sempre ens quedàvem amb la cosa de dir, bueno, doncs algun dia madurarà. I un dia parlant li vaig proposar de fer el llibre juntes. I li vaig dir, escolta Maria José, agafem el toro per la corna i fem aquest llibre, fem una reflexió teològica el màxim de profunda que podem fer, però a partir d'un punt diferent del que parteix generalment una reflexió d'aquest tipus sobre el tema del Ministeri de les Dones. Partint de la nostra vocació viscuda, personal, en primera persona. Amb ella li va semblar genial i, clar, de l'entusiasme de lo teòrico a la real van passar moltes coses, entre les quals la Maria José la van operar, una operació bastant greu, d'esquena, de cadera i de tot, i allí, bueno, raig de foc que va colpir a casa nostra i, bueno, va cremar la casa, l'incendi. I el vam patir l'Onofre i jo. Aleshores, enmig d'aquest, diguem així, trauma, despossessió total i tal, clar, com que ens havíem compromès les dues, ens van posar igualment. I el llibre el vam fer en cosa de 4 o 5 mesos. Aleshores, la característica, jo diria, més bonica del llibre, la que sempre destaquem les dues quan presentem juntes, ja hem fet 7 o 8 presentacions per tot Espanya. Hem anat a Sevilla, Madrid, tot el País Basc, ara a Barcelona, fa poc, ara aquí, potser Mataró, i volem allargar perquè volem que s'escampi aquesta reflexió. Doncs la característica més bona és que ha sigut crear un teixit d'amistat i de compartir entre les persones que han participat. 19 dones, més nosaltres dos, 21, totes amb vocació, potser no formulada, però sí viscuda i després escrita per al llibre, concretament al Ministeri Ordenador. És a dir, allò que malament es diu sacerdós, que dir-ho una mica millor seria presbiterat. És a dir, a ser cura a l'Església Catòlica, doncs sí, tenim aquesta vocació i fa molts anys que la vivim. Al costat d'aquestes 21 dones que han escrit, i nosaltres també, els nostres testimonis, hem escollit o hem contactat 21 homes, perquè volíem que fos realment un diàleg a 2 veus. I entre aquests homes tenim aquí l'estimadíssim amico Xavier Meloni i altres. I per això que ara Xavier està aquí, per què? Perquè parlarà també, dirà alguna cosa d'aquesta experiència d'aquest llibre. El llibre es presenta com un llibre coral que la Maria José i jo hem estructurat. Per tant, tot el treball preciós, però també trabajoso, que se diria en castellà, dels mails, els contactes, el Zoom i sobretot estructurar tot el que ens anava arribant. Reflexió teològiques, sobretot per part dels homes, alguns d'ells teòlegs coneguts, el Pepe Castillo, el Xavier, el Marciano Vidal, el García Paredes, altres activistes de comunitats de base, altres persones també docents universitaris i altres cristians de base. Llavors, clar, el tema era teixir aquests testimonis i crear una estructura que no fos un totxo per deixar-lo en un prestatge, sinó una lectura amena, el més possible amena, sense treure-li tota la dimensió de rigor teològic. Aleshores, jo el que puc agrair és que aquest llibre
em va arribar a mi personalment en un moment de la vida dolorós, però que em va ajudar molt, sobretot per aquesta dimensió del compartir. Jo me n'anava a Madrid perquè la Maria José no es podia moure per el tema de salut i per tant també perquè les religioses estan més lligades que una dona laica jubilada, i treballàvem colze a colze durant una setmana, 10 dies, 8 hores diàries. És a dir, realment ha sigut un llibre fet juntes. No allò, tu fas este capítol i jo faig l'altre, agafar-ho i enganxar-ho. Per tant, com a experiència de teologia feminista realment portada a la pràctica, perquè és això, la teologia feminista, a vegades la gent s'espanta, no? Què diuen aquestes, no? No, és que un dels pressupòsits justament de la teologia feminista és això, partir de l'experiència i per tant l'experiència viscuda d'aquesta vocació concreta i sobretot compartida i reflexionada, que és el que volem. Llavors, ens sentim, tant la Maria José com jo, amb aquesta mena de crida a posar paraula a alguna cosa que moltes dones dins l'Església Catòlica, Apostòlica i Romana viuen, però que no formulen perquè no tenen referents, perquè diuen, ostres, com ara el futbol femení, no? Hombre, tenim una Aitana, doncs mira, m'encantaria jugar com l'Aitana. No hi ha referents de dones sacerdots encarregades de comunitat aquí a l'Església Catòlica. I aleshores formular-ho, posar paraula i crear una consciència eclesial, perquè aquest tema s'ha de debatre. Abans la Dolors ha dit, no és el tema més important. No i sí. I ara matiso per què. A dins de tot el que és la vivència de la nostra Església, el fet que hi hagi dones que llegeixen la paraula, que prediquen, que són responsables de comunitats, que tenen una autoritat reconeguda, i no parlo de poder, parlo d'autoritat reconeguda, perquè tenen un carisma, evidentment, i que tenen aquesta missió concreta de dinamitzar la comunitat, això és algo molt important per l'Església. Per l'Església Catòlica, com ja ho és per altres esglésies germanes, la luterana, l'anglicana i altres, no? Aleshores, és l'únic tema? No. Però el fet que no s'hagi resolt, que fins i tot aquest debat avui en dia estigui prohibit, perquè és així de clar, aquest debat no es pot debatre sobre aquesta qüestió, públicament. Nosaltres hem tingut la sort, també coses de la vida, que l'editorial que ha publicat el llibre, Desclé, és un editorial laic, per tant, no depèn de l'imprimatur eclesial i, per tant, quan se va oferir al director, perquè vam anar a parlar, personalment va anar la Maria José, va anar a parlar i va dir que estava buscant per publicar-ho amb Herder. I ell va dir, no, aquest llibre el publico jo. I aleshores, ell es va dir, tranquil·les, perquè aquí ningú pot tallar aquest llibre i realment fins ara no hem tingut cap problema. El llibre va ja per la segona edició, ja estem amb l'edició, en la traducció feta en alemany, estem buscant l'editorial alemany. Estic jo aquests dies veient el tema de la traducció a l'anglès i la traducció a l'italià perquè pensem que és un llibre que ha de córrer. I ha de córrer a les parròquies, ha de córrer en els grups, ha de córrer per fomentar el diàleg. I realment el títol, després de molt de temps, clar, hi havia gent que ens deia «Mujeres sacerdotes ja». No, no volíem un títol agressiu. Llavors, «Mujeres sacerdotes cuando», ja s'entén per on van els tiros. I el subtítol, «Diálogos en torno al sacerdote de les mujeres», perquè d'això es tracta, d'un diàleg. Nosaltres dones aportem el nostre testimoni de vivència i sobretot de sofriment, perquè és una vocació viscuda i que no pots realitzar, és una part de tu mateixa que no pots realitzar, i amb els homes que també fan la seva reflexió, que tot s'ha de dir, vam contactar més dels que escriuen. I no van ser molts, però uns quants van dir que no, per òbvies raons. Perquè tenien càrrecs, perquè no es veien, perquè no estaven d'acord i tal i qual. Per tant, hem rebut també un no. Però pensem que s'ha de posar a l'arena pública, s'ha de parlar i a més amb humor
i encara que sigui amb dolor, però no amb agressivitat. I això sí que ho subratllo. És a dir, amb apassionament, però al llarg de tot el llibre hi ha reflexions bastant incisives sobre tots els temes, ara ho veurem breument, però no volen ser un atac a l'Església. Més aviat al contrari, el que ens l'ha mogut a nosaltres, a la Maria José i a mi, és aquest amor que tenim per l'Església. Aquest amor i un amor que també veu com aquesta mare ha d'entendre algunes coses que encara no entès. I llavors, des d'aquest amor, també la responsabilitat de dir no, tal com està ara, no va bé. Perquè, i ara parlo de la meva experiència personal, i aquí tinc el Xavier, amb el qual hem compartit moltes coses durant anys de col·laboració meva a la cova, amb l'equip de laics i tal. També fem recessos, exercicis espirituals personalitzats i tal. Jo m'he trobat amb dones que venien a parlar amb mi de temes molt delicats i que em deien és que això no ho puc parlar amb un home. Jo això m'he trobat, més d'un cop. I llavors dic, l'Església ha de donar resposta a això. Perquè hi ha patiments, sofriments i temes, qüestions viscudes, espirituals, internes, íntimes de les dones, que només es poden parlar entre dones. I aleshores aquest ministeri no ve a ser altra cosa que un ministeri de sanació. Per tant, els arguments de dir home, us voleu clericalitzar? No. I a més, només que els homes. No es volem clericalitzar. El que volem és ajudar, ser un bàlsam, com deia l'Edith Finlayson, ser un bàlsam per tantes ferides. Aleshores, això era una mica el colofó d'entrada, per al context d'aquest llibre. Però el llibre comença d'una manera bastant, diríem, abrupta, comprometidas en las funciones. Y él pronuncia y entonces digo, la falta de democracia eclesial, la cuestión del sacerdocio que excluye y minimiza a las mujeres y la falta de profecía. És a dir, Pierre Teilhard de Chardin, des de la seva ment així oberta, agudesa i tal, i de la seva vivència eclesial també molt profunda, el que veu és que entre una qüestió de falta de democràcia, que encara podem dir que potser s'està millorant, sí, però encara no hi som, i la falta de profecia, hi ha aquesta pedra de tope que és la qüestió dels ministeris a les dones. I quan parlem de ministeris no parlem només d'acuritat, doctorat, tot va molt bé. Parlem de diaconat, ordenat i parlem també de presbiterat. Per tant, una primera consideració per dir que la reflexió teològica ja això ja ha posat una mena de falca aquí de dir, i això fa 100 anys. Segona reflexió, el gran teòleg que va ser Karl Rahner. Karl Rahner diu, això ho diu a l'any 1982, fa 40 anys, en un llibre publicat en italià que es deia Solicitude per la Chiesa. Deia Karl Rahner, la práctica de la Iglesia Católica de no ordenar mujeres para el sacerdocio no tiene ningún contenido teológico obligatorio. La práctica actual no es un dogma, está basada pura y simplemente sobre una reflexión humana e histórica que era válida en el pasado en condiciones sociales que están cambiando rápidamente. Y segueix dient, la discusión debe continuar con prudencia y respeto mutuo, porque toda esta discusión conlleva que se faci una nova teologia del ministeri ordenat. Totes les dones que participem en el llibre, realment el que expressem és necessària, necessaríssima, urgent, una nova teologia del ministeri ordenat. Perquè no s'entén com un capellà, sempre experiència meva personal, entra a l'església, enviat perquè és el rector, entra sense dir una paraula, no saluda, puja a l'altar, celebra i se'n va sense dir ni bon dia ni bona nit. Aquesta és, no dic que és potser la cosa més freqüent, però jo l'he viscut més d'una vegada. I no només aquí,
sinó també a França, Alemanya, Itàlia. Sí, el capellà entra, diu la missa, perquè és això, no és celebrar Eucaristia, diu la missa i se'n va, com si fos el funcionari que ve allà. Doncs nosaltres, dones que tenim aquesta vocació, no volem això. El que volem és que se'ns reconegui un carisma. Per què? Perquè una comunitat, jo diria, necessita un pal de paller, algú que ajudi a dinamitzar-la, que estigui allà quan una persona plora, que estigui allà quan una persona riu, que estigui allà com a ferment, I per tant jo crec que el ministeri ordenat ha de tenir vida a la nostra església de demà, sí que ha de tenir vida, però no amb les característiques que té avui. Llavors, els arguments, bueno, què voleu ser? Clericals com ells? Això el papa Francesc ho ha dit, no volem clericalitzar les dones. Perdona, tots els nois que es presenten al seminari truquen a la porta i al cap de 5 o 6 anys els ordenen, aquests també et preocupes que no es clericalitzin? Doncs ja tranquil, perquè jo ja em preocuparé de no clericalitzar-la, però que no sigui un argument de fons, no volem clericalitzar. Aleshores, dit tot això, no em vull allargar més, hi ha una cosa que també em fa molt mal i que en el llibre ho diem, i és una frase que va dir Pau VI en Inter in Signores, que és un document que va escriure l'any 1276, que seria una mica el, direm així, a rerefons del que va després fer Joan Pau II, ordenats sacerdotalis. El Pau VI, en el 1975, parla de la vocació de les dones com d'una noble atracció. Les dones no tenen vocació. Això que diuen és una noble atracció. Muy noble, però no és una autèntica vocació. Bueno, a veure, quan parlem de les dones sempre parlem a nivell psicològic, a nivell de sentiments, a nivell d'emocions, no estem d'acord. Però després n'hi ha una altra, encara més trista, més infeliç, que la diu en un diàleg amb el seu amic Jean Piton, diu, les dones